Som aquí, l'Escamot. Avui comptem amb en Xavier Serra, en Joan Sánchez, la Teresa Viladamunt i jo mateix, Ricard Mirabete. Potser tindrem algun altre convidat, membre del nostre taller d'escriptura del Centre Cívic Joan Triadú. És el segon programa, continuarem, si ells els hi ve de gust, sí. I ella, si us ve de gust, podem continuar amb el tema art i escriptura. Vam arrencar amb l'episodi número 1, amb, relacionava amb pintures de Tàpies i els nostres textos. I avui doncs, tancarem el tema aprofundint aquesta relació entre art i literatura i per mitjà de la inspiració d'un quadre o d'un pintor. No cal que sigui el protagonista, no? L'art pictòric, però sí que crec que ens ha inspirat bastants textos, sí, i alguns sí, dels quals se'ls llegirem. És una inspiració impressionant, com tantes altres coses, no? Però ho és, és un dels textos. I us agrada aquells quadres que el pintor, no? El pintor s'hi reflecteix en un mirall. Sí, sí. Oi? És curiós. És curiós. I això ho va fer el Velázquez i en vam parlar per mitjà del conte del Baix Xauli que ens va recomanar el Xavier. Era com un quadre del Velázquez, el famós Les Menines, no? I que veiem el pintor pintant. Sí. Després ho comento perquè va sortir el primer programa, però també perquè tenim un conte en el qual hi ha un quadre de Santiago Rusiñol que ell mateix es reflecteix també en el mirall, però el protagonista és una noia de, posem de fa 100 anys, no? El quadre de Rusiñol és del modernista. Sí. Fa 100 anys pot ser aquest quadre. I se diu molt bé amb el conte, em sembla que el de la Teresa. Sí, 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 se diu força. Doncs bé, si voleu ho llegeixo. Pues endavant, estem interessats. Doncs bé, aquest conte, el seu títol és Entre obres d'art i diu així. Jo estava convençut que era un artista brillant i a tot hora em deia llegeixo per ser bon escriptor i escric per ser bon lector i pintar també m'agrada i per més que m'hi trenqui el cap no sé quina d'aquestes facetes sóc millor. El que compta és que no he de donar explicacions a ningú. Si m'enamora l'art i sé expressar-lo en diferents formes és perquè sóc tot un mestre. Prou que es veurà quan s'admirin algun dia les meves aptituds. Diumenge a la tarda volia anar al cinema i es va posar a ploure a bots i barrals. El xàfec em va fer quedar a casa i vaig sentir un fort impuls de pujar a les golfes sense saber ben bé per què. La vista se'm va aturar al vell bagul que la família guarda des de fa molts anys. Encuriosit, el vaig obrir. Contenia records i fotografies. També hi vaig descobrir uns olis de gran perfecció, així com unes novel·les que s'endevinaven interessants. Pels noms dels autors, vaig veure que eren ascendents meus, un besavi escriptor i una àvia pintora, els quals no he conegut. Però per què els pares mai no m'havien dit que conservaven aquestes joies? Feia tant que no pujava les golfes i no recordava haver obert el bagul abans. Vaig perdre la noció del temps endinsat en el contingut d'aquelles meravelles. Tenia a les mans el meu passat familiar i vaig ser conscient de quantes engrunes seves porto vives. I també de que l'home superb que havia pujat aquelles escales les baixava sent l'home humil que sempre hauria d'haver estat. Sabia que mai igualaria els olis de l'àvia ni les novel·les del besavi. Els agraeixo immensament la lliçó de modèstia que tanta falta em feia. Ja no necessito creure en un geni i sóc més feliç així. He après que la humilitat sí que és una obra d'art. Pues també. Sí, sí. Pues sí. Molt bé. Amb una reflexió. És cert. Sí. És cert. En fi, aquells artistes tan bons, és com si li haguessin dit, ei, a veure, vine, que necessites que algú et digui... Clar. I ell va veure
que, ostres, tant que es pensava, i que mai igualaria ni el seu besavi ni la seva àvia amb cap de les modalitats, perquè eren molt bons, i en canvi i no calia, doncs, en fi, va veure les seves mancances de cop. És un problema aquest que et trobes de vegades quan tens algú a la família, un pare que és un, el que sigui, en aquest cas un pintor, pot ser un metge, i el fill diu, oi, jo també vull ser metge, però jo no arribaré a l'alçada aquest home, jo... I és això que tu trobes en moltes professions, sí, i crea un problema per aquella persona, no? En aquest cas ell no tenia cap problema, perquè però... és que no els va conèixer, i també ignorava que els seus pares guardessin aquelles obres d'art tan bones. Molt del text. I llavors... Sí, molt bé d'escriure, com sempre, les engrunes. Teresa. Les engrunes, sí. Les engrunes, sí, que portava vives d'abans passat seu. Sí. Els seus genis. Exacte. I per parlar de l'obra d'art també tenim la Diana, que és també membre del nostre taller d'escriptura, Escamot, del Centre Cívic Joan Triadú, que ara comentàvem, els quatre, comentàvem, doncs, què és ben bé una obra d'art, no? És molt relatiu, no? Sí. Què és una obra d'art i què no? I què és simplement un producte, una escriptura, un text, un text escrit, però potser no és una obra d'art. I relacionàvem l'art i la literatura per mitjà d'un quadre, d'una pintura que es fos present en el text, i en el del text de la Teresa, i havíem vist un quadre del Rossinyol, que si surt reflectit el pintor en el mirall, com també sortia reflectit, doncs, Velázquez en el Menines, que havíem comentat en el podcast anterior i també durant el taller literari. I aleshores jo, doncs, això, comentàvem, què és una obra d'art, Diana? Una obra d'art. Què és? És difícil, eh? És algo fet amb sentiment. Sentiment. És l'expressió de l'ànima humana, no? Crec. És una expressió, sí. Llavors, clar, a la vista de la societat, una obra d'art depèn. Si potser si no és un producte, si no és comercialitzable, potser no és una obra d'art, però potser sí que ho és. En canvi, el que sí que es considera art, potser per una altra persona no ho és. És com... Però la pintura rupestre també és una obra d'art. O no? Clar, i tant. O potser per tu, que és la teva àvia, que ho ha fet, sí que és una obra d'art. Sí. No? Sí. Però per algú que té una galeria d'art no ho és. Llavors... És delicat. És que dona per molt, perquè crec que ja influeix molt la subjectivitat del receptor i també del que escriu o pinta. Exacte. Perquè tu pots escriure un text sense voler que sigui una obra d'art. Dius, a mi m'ha vingut de gust escriure aquest acudit, i està redactat, és un microrelat, un microconte, que avui ens agrada llegir contes, que a l'anterior programa també, i aleshores el que és una obra d'art és complicat, no? Perquè un quadre és obra d'art i està en un museu, i un altre quadre, una pintura del nostre avi o la nostra àvia, no ha entrat a un museu. És bastant arbitrari, no? Què és el que es converteix en art i què no. I què es publica i què no. Oi? Entrem en les altres esferes, eh? Però sempre l'artista s'enfronta a la solitud, Joan. Ah, això sí. Tu tens alguna reflexió literària, algun conte? Sí, hi ha que toquen piano dos mans, però escriure també ho fan, sí. Hi ha gent que ho fa, que escriuen dos, però no ho sé. L'experiència no sé. Sí, jo tinc, si voleu, un... Bueno, per mi és una reflexió. Per mi és una reflexió lligada amb el que és una obra d'art. Perquè en aquesta obra d'art que hi ha aquí, pues, que se'n diu La travessia del desert, és una reflexió que espero que es pugui entendre bé. I va lligada a l'art, que és el que a tu et transmet allò. I d'una cosa porta una altra, això suposo que us passa a tots, no? Si vol veig una cosa i quan vaig cap a una altra, vaig... Sí. Pues es diu La travessia del desert, si us sembla, us la llegeixo. Hi ha un quadre no gaire famós de Leonardo da Vinci titulat Sant Jeroni al desert. És un oli sobre fusta, inacabat, monocrom, en claus oscurs marronosos, que vaig poder mirar als museus vaticans.
Em va cridar l'atenció l'expressió dramàtica del sant, agenollat com un penitent, enmig d'un paisatge desèrtic, inhòspit, amb roques i cims escarpats que proporcionen misteri al quadre. Em va impressionar per la composició, però també perquè m'ho vaig sentir reflectit. Vaig fer una analogia de la solitud del sant amb la dels escriptors. Intentaré explicar-ho. Diu els entesos que és molt important que el començament d'una narració sigui prou atraient per enganxar el lector. I estic d'acord. Ara bé, això que és d'obligat compliment pels autors no consagrats, o és també pels que tenen nom i prestigi? No ho sé ben bé si és així. El que sí sé és que si no agraden les primeres línies d'una narració, aquesta va irremeiablement a la paperera del crític o editor. Llavors, com descobrir quina fusta té l'autor? On és la paciència? On és l'aposta? La reflexió anterior ve a tomb per una altra més anterior encara. Sé que hi ha viatgers de ploma dura i paper trinxat que s'han atrevit a fer la travessia del desert, on ha fet calor, ha fet fred, han passat gana i set, han viscut perills, s'han desanimat, però també s'han enamorat de tot allò que han descobert. La inspiració del silenci, la guia de les estrelles, el vent que et sacseja, els companys solidaris, el repte de l'entorn erm. Tot això potser compensa les dures adversitats. No sé si algun crític o editor sap de què parlo, si haurà fet o no la travessia. Els novells viatgers només han fet la primera etapa del viatge, a veure-les venir. Prefereixen no incluir el final. Qui sap si escriuria si el sabessin? És clar que és ben cert que han de conèixer la magnitud del seu desert, per suposat, però no perdre la il·lusió abans de temps. Sense il·lusió no hi ha res. Si el quadre de Da Vinci l'haguéssiu de valorar més pel fet d'estar incomplet, poc definit i atraient, que per la firma de l'artista també llençaria la paperera. Quina temeritat, oi? Jo almenys seria tolerant, com ho durien ser al segle XV, els crítics del quadre, sense saber encara que haurien d'esperar 20 anys més per admirar la famosa Gioconda. Potser m'equivoco i em faig un gran massa. En tot cas, puc dir el mateix que va dir en Miquel de Roda de Ter. Crida'm qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plegui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. S'ha entès? Sí, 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 tant que sí. És una mena de reivindicació cap a les persones que escriuen, que intenten escriure i sempre tens traves, no t'anima, no te... A no ser que hi hagi persones que t'animen, com vosaltres, un sol potser... És veritat, ens animem, no? Sí, nosaltres, jo crec que està bé. Ens acompanyem. Sí. Ens acompanyem. Ens fem de públic, també. I ens inspirem. Sí, i ens inspirem, sí senyora, i tant que sí. I algun cop critiquem, també, sí. però poc. No s'ha de fer. Critiquem perquè... positivament. Clar, exacte. Sí. Crítica constructiva. Tot té els seus... I tant. I tant. Molt bé. Sí. T'ha agradat? Sí, sí. És la solitud. La solitud, sí. Que sí. Miquel és en Martí Pol? Home, esclar! Aquesta frase seva... Queda molt casolà o què? Pues em dubtava. No, està molt bé. Sí, sí, m'ha agradat molt. Miquel està a Roda de Ter, que està aquí. Home. Clar que sí. M'ha agradat molt aquesta frase. Precís, eh? En tot, perquè n'hi ha que posa només la part final. No saps de què va. En canvi, sis, relacionat amb el text, penso que lligava molt sí, bé. Sí, sí. Està molt bé. I has introduït l'aspecte que influeix en que sigui obra d'art el valor econòmic, també. Perquè si és de Leonardo da Vinci, aquest dibuixet, o un dibuixet que trobem, la gent ja no el llença a la paperera. Ah, clar, si no portés la signatura d'ell, segur. I sens dubte el consideraran obra d'art perquè ho ha fet, ho ha produït un que és artista, sí. Pintor o quan el va escriure, de prestigi. No ho sé ben bé, però igual quan el va pintar, potser doncs, no sé quin valor tenia. Però clar, 20 anys després que pinta la Gioconda, aquest quadre de l'home al desert, ara és molt bo. Abans no ho era, potser ara sí. És això que ens trobem ara, no? I hi ha pintors que han hagut de morir perquè llavors el seu... I escriptors, sí, escriptors. Sí, escriptors també. Esperem que no ens passi. Molt bé. Molt bé, perfecte. Pues, m'alegro, sí, us ha agradat. I també deies que les dificultats i els reptes o les exigències per un escriptor o escriptora que comença et posen més traves, perquè és el que deies en el text. Hi ha un moment que dius
que perquè hem de complir les normes de fer atractiu el text a les primeres línies i tot, en canvi un autor consagrat, una autora consagrada, no, li deixen fer i li publicaran i vendrà igualment 100.000 llibres. Ens ha passat a tots, això. Però nosaltres ens diran, no, això no és atractiu, això no està bé, no enganxa. Aquí volia posar-ho també. Això ens ha passat a tots, que llegeixes un llibre i dius, però què m'explica aquest home? Ah, però on que és aquest autor? Pues, endavant. I diràs que millor el llibre és bo i millor a tu no t'ho sembla. Això dona també per... Està muntat així. Jo crec que el que a mi m'agradaria és que el que sigui el protagonista sigui un quadre mateix. No sigui ni l'escriptor ni un personatge, sinó el quadre mateix. Us vull llegir un conte, un microrelat, un conte curt, que es diu El museu. Ah, molt bé. I, clar, té aquesta temàtica així artística, no? Per el quadre que fa i què diu. El museu. És sobre un quadre de Malevich. S'estava un munt d'hores davant d'aquell quadre. De vegades assegut al sofà blau, de vegades situat dempeus, a un metre de la pintura. No podem assegurar que l'analitzi críticament, tampoc que n'estigui meravellat. Resta immòbil, abduït potser. Tot ell sembla una estàtua viva. El poder subjugador d'aquell quadre resulta ser indiscutible, total. Els observo detingudament. El posat estirat i seriós d'aquest home contrasta amb els fluxos de colors que envaeixen la tela en rebre de ple la llum dels finestrals. Fit a fit observo l'escena, l'home estàtic i el quadre viu. Em trec un pinzell blau de la butxaca i estampo un bon traç de pintura damunt de l'home. Silenci fos en blau. La tela reviu davant meu i salta del quadre. Un crit d'auxili m'arriba de lluny. El guàrdia de seguretat cau fulminat sota els finestrals. El museu és ara una gran caixa blava, hermètica, tancada per dins. Ostres. Tot blau. Tot blau. Una caixa hermètica. No hi ha cap persona. Ostres. Tot blau. És una caixa hermètica. Sí, sí. Aquest no us l'havia llegit al taller, em disculpo, perquè no el coneixíeu. Per tant, us ha vingut de nou el text, no l'havíem treballat. Malevich és un pintor rus, no? M'agrada molt. A mi personalment és que el trobo esplèndid i que podria ser pintat ara, eh? És l'avantguarda russa i que per mi segueix sent avantguarda, eh? Vull dir que, jo no sé, si jo volgués una pintura avantguardista triaria ell i és de fa, bueno, 100 anys. Ostres. I més de 100. És intemporal. Els colors i això, les formes, sembla una mica... Bueno, al revés, Miró, Met. Miró, no? Sí. Miró, no? Us ha fet... Sí. Sí, sí. Bueno, ara tot és... es lliga, no? O sigui, es van... Tots ho fem, no? Una mica anar imitant, agafant les idees d'uns dels altres i passar la teva pròpia personalitat. Inspirar-se amb... Sí. Sí. Una retroalimentació. Sí, sí. I tant. Jo estic convençut, que els artistes, o sigui, s'inspiren en altres disciplines artístiques, és a dir, el pintor també llegeix, l'escriptor també mira quadres o escolta música clàssica. Sí, sí, sí. És que si no, és molt, jo crec que arribaria a ser avorrit si el que escriu només llegeix literatura, que el que pinta només mira pintures. De què s'alimenta? De la imitació d'altres que ja han fet. És millor crear una mica sense saber què trobaràs, no que sigui com una descoberta. L'art també ha de ser una descoberta pel mateix que està en procés creatiu, no? Jo crec que sobretot ha de ser una descoberta per un mateix. Però bé, no ens posem transcendents. Hi havia un escriptor que també en tenia de pintura, que és en J.B. Foix. Sí. I aquest llibre, mireu el títol, Telegrames. Telegrames. Que podria ser microrelats periodístics
o poemes periodístics, perquè és com si ell fos un corresponsal i t'envia una notícia breu de Berlín, Londres, i posa una data, diu la ciutat, i ja veureu, és com una notícia, però també és com un poema en prosa i també és com un conte, un relat. Per mi també és una proposta creativa que funciona com a microrelat, però també com a poema i com a notícia de diari, també, o article periodístic. Mireu, telegrames. Berlín, 16 de desembre. Comuniquen de Olix, Prússia, que la desaparició misteriosa d'un cambrer negre d'un dels més populars bars del barri Fabril ha produït intensa emoció a tota la ciutat. Aquest negre era popularíssim singularment entre els obrers de les fàbriques d'acer de Solingen. A les nits, però, i pels carrers del suburbi nord-oest, el negre fa la seva aparició fantasmàtica. Enmig del pànic més general, abillat amb la més estricta etiqueta, serveix als indrets més deserts amb gran parsimònia clients invisibles, mentre per damunt del tremall que dibuixen centenars d'ocells exòtics que tapen el cel, s'escolta la música de rars instruments primitius que els tècnics de més erudició no han atès encara de classificar. Text que es va publicar a La Publicitat, el diari La Publicitat, el 18 de desembre de 1929, i que pertany també al llibre Allò que no diu La Vanguardia. Gran títol, també. Gran títol. I que podria ser molt actual, no?, el títol d'un llibre ara, Allò que no diu La Vanguardia. Són els nostres contes, no? I tant. Sí, és el que és el va dient amb el títol del llibre. Un telegrama, una cosa viscuda, que expliques sí, i pum. Sí, sí. Sí, sí. És força interessant. Es pot jugar amb tot. En fi. Això, és, això que seria a mig camí de no sé, de narració, poesia, bueno, poesia també, no? També. Periodisme. Sí, exacte. Sí, periodisme, sí. Narració, article, conte, poema, en prosa... Molt bé. No, no, és curiós. Jo crec que per això la literatura es manté encara, perquè potser en una època el veuran només com a notícia de diari, en una altra època aquell text el veuran com a poema, en una altra només el veuran com un conte tradicional, fins i tot. Sí. Una rondalla, potser en algun moment veuran un conte que per nosaltres és literatura, alta literatura, potser més endavant serà una rondalla, una llegenda, un conte tradicional i no avantguarda. O... Sobretot un fet viscut, no? O que doni aquesta versemblança, per mi situar el text doncs, aquí en un dels barris de Berlín, no sé... o Birmingham, o Londres, o París, o Vic, i Barcelona també, aquesta atmosfera que coneixem perfectament de l'espai, jo crec que, i a més, introduïm una experiència, un fet viscut, ens pot portar un conte doncs, sobre, doncs, ja us dic, sobre un bar, un port o un aeroport. No ho sé, Xavier, en tindries algun? Ja sé per on vas, ja. Tindries algun situat en un port? Bé, us el llegeixo i sabreu on està. Bueno, es titula L'escletxa i és un relat, un conte, que diu així. Diu, la Consol estava ben atabalada. Era un dia del mes d'agost molt especial. L'Aina s'havia encaparrat en aprofundir en els seus coneixements de parla anglesa. L'ocellet s'enlairava per primer cop del niu i tocava fer maletes. El lloc escollit era un petit poble prop de Birmingham, on durant 3 setmanes, 21 dies, donaria un cop de mà fent tot tipus de tasques en el centre social. L'anada a Barcelona es va fer curta. Has pensat a posar el nom a la maleta? Quan arribis, vés a la idea que ja saps que tens que enllaçar amb el tren. Pensa no deixar-te-la, no t'oblidis de... I així durant tot el trajecte, renoi, quin patiment. L'aeroport estava a petar,
Diuen que era el dia de més vols de tot l'any, ple de gom a gom, amb maletes corrolant amunt i avall. Sense perdre temps, ell es va esvair enmig d'aquella corrua de gent que espitosament es dirigia cap a la porta d'embarc. I ara què fem? I si s'endarreix el vol? I si al final no surt, què farà tota sola a la capital? No fa pas tant que et quedaves més tranquil, veient com l'avió s'enlairava des de la terrassa del bar. Ara t'ho has d'imaginar. Pere, potser seria millor esperar que es confirmi l'enlairament i així ens quedem més tranquils. Tenien dues hores per endavant i per matar l'estona decidiren passejar per les afores. Com qui no vol, es varen polir tot l'edifici de la terminal. Acalorats i assedegats, s'asseguiren rere una valla, on hi havia una petita escletxa per on es veia un tros de pista i avions mal aparcats. Tot d'una aparegué fent ziga-zagues un petit vehicle seguit de tres carretons plens a rebentar de maletes apilades. Estaven ben distrets i com si d'una pel·lícula d'acció es tractés, veieren com, degut a l'embranzida, una de les maletes sortia despedida rodolant en direcció cap a ells. Anava tan ràpid que no s'apreciava ni la forma ni el color, però a mesura que se'ls hi acostava, la cara d'angoixa els hi anava amb augment. La probabilitat de que fos la maleta de l'Aina era d'una entre un milió. No pot pas ser, pensaven tots dos. El llacet vermell onejava a cada giravolta, fins que finalment s'aturà a pocs metres d'ells. Es va confirmar el pitjor dels presagis. Estaven desesperats i sense saber com actuar, ja que el conductor del carretó no es va adonar de la situació i seguia el seu trajecte. Quin infortuni! Per sort, que bona falta els feia, va aparèixer un segon comboi. I en Pere, per aconseguir l'atenció del conductor, es va posar a córrer i donar salts darrere aquella valla com si es tractés d'una fera engabiada, fins que va aconseguir aturar-lo. L'Aina, just arribar a la seva nova residència, els trucà, no fos cas que patissin, per dir-los que el viatge havia anat la mar de bé. Ja està, era un aeroport. Sí. A ple mes d'agost, sí, sí. Bueno, és un relat. Pàgines viscudes. Sí, bueno. Podria ser. Sí, la veritat és que el vam viure personalment i era el mes d'agost, també. Sí, sí. Molt bé. Està basat en fets reals. Doncs està molt ben escrit, també, noi. Bueno. Sí. Es fa el que es pot. No, no, està molt bé. Sí. És, ho veus. Ara érem a l'aeroport. Es veu tot. Sí, està molt bé. No, no, es va parar un metre i mig de nosaltres. I era la d'ella. Ostres. Sembla inventat, no? Pues és real. Ja, ja. I també és real que podíem haver marxat i he afegit coses, però allò que dius, bueno, esperem una mica perquè realment dius, a veure... Ostres. La realitat supera la ficció. Sí, és que ara ho anava a dir, ara ho anava a dir. Sí, sí. És veritat, sí. I en la realitat també, oi? Sembla que a vegades lliga tot, eh? Perquè crec que ho has reproduït tal com va passar. No, el comboi va ser el segon el que va parar. El primer no se'n va donar compte. O sigui que realment... Sí, sí, tant se'ls en faltava saltar la valla i agafar la maleta. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Sí, sí. Déu-n'hi-do, passa això, bueno. Bueno, és el primer escrit que faig. Però doncs molt bé. Doncs felicitats. He tingut avantatge. Ara, la propera vegada portes una altra. Sí, però ara me l'hauré d'inventar. Què us sembla si escoltem algun relat que ens porti la Diana? Ah. Ens ve de nou, jo no us puc avançar títol ni res, si ens el vols comentar, Diana. Sí, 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 i tant. Aviam. Sentirem la teva veu, que feia temps que no la sentia. Vale. Doncs el relat es diu La caverna. És fosc i humit. Fa una olor orgànica i sulfurosa, com a terra remoguda i vegetació pansida, com a bosc de tardor. Capto com criatures petites es mouen a la foscor. No sé on sóc i em sento vulnerable.
Crec que he tingut un accident. Començo a tenir fred. Distingeixo un plor a la llunyania. Sembla el de la meva dona. Vull dir-li, no ploris, però les tenebres paralitzen el meu cos i la meva veu. Tot seguit, percebo el salitre als meus llavis. Una lleugera brisa que m'envaeix i em descongela. Estic a una cova submarina, potser? Vaig palpant els meus alentorns fins a tocar l'aigua. La trobo sorprenentment càlida. Em faig il·lusions de sortir d'aquí nedant, però em cega la negror. Decideixo esperar el trenc d'alba i deixo el meu cos abrigallat pel mar allà mateix. Després d'una estona d'indeterminada duració, ja que el temps aquí enganya la percepció, sento música, com a través de la paret. I si no n'estic tan lluny com em penso del món exterior? Just quan començo a recoblar l'esperança, tot s'accelera i un terratrèmol sacseja la caverna. D'una revolada, la marea baixa i em deixa amb una sensació de nudesa. Les parets es col·lapsen. De cop i volta, llum. Molta llum. Només llum. He mort? Una veu estrident i uns braços peluts m'envolten. Abans d'oblidar-ho tot, entenc aquestes últimes paraules. Carinyo, mira, tenim una nena. Molt bé. Molt bo. Sí. Molt bo, eh? Sí. Sí. Sí, és inspirat una mica també en la caverna del Plató, de què és real i què no. I què és la... la vida, la mort. El que projectes. Llavors, una mica basat en aquesta reflexió, no? I la circularitat de la vida, també. Yeah. Molt bé. I molt ben descrit, eh? Sí, molt ben, sí, sí. Sí, sí. És... Sí, sí, impacta, sí. No? Una mica emocionalment, sí. No? Que també és una de les coses de l'art, no? Que ens sacsegi una mica. O... I llavors que fins al final no vas tenint pistes, intuir, primer no de... tens unes pistes clares que és la mort, no? Exacte. Però llavors et perds i dius ara no saps on ets. Ja, final... perquè quan creus que és la mort, en realitat és la vida. És la vida, sí. I a l'inversa. Per això va jugant així. M'ho vaig passar molt bé escrivint. Sí, a més el protagonista és que ho veus el protagonista com ho va explicant, no? Sí, és, sí, sí. És... Al final hi ha aquest gir dramàtic que bueno, en fi, molt bé. Sí. Molt ben escrit, sí. Doncs sí, jo ho veia més com primer com un somni, no? I després toques de peus a terra, no? I et entra la realitat, no? Sí. Una mica, crec. Clar, allò dels sorolls i passes de sobte els sorolls que sents i de sobte la llum, no? Molta llum, és impressionant, surts de la caverna, no? I que la ment és abans de néixer. Sí. Mm. Sí, és la transició entre la vida, la mort de veritat, que és quan sent totes aquestes olors de la terra, bueno, és perquè està enterrat, i després tot el temps que passa com en el limbo, que és la caverna, i la caverna es converteix en l'úter de la mare. Per això. Sí, sí. És fantàstic. Sí. Bueno, ara ens en faràs més, no? Més endavant. Oi? I tant, i tant. Molt bé, Diana. Escamot, segona part. Acabem l'art i l'escriptura, no? El cicle que hem iniciat amb dos programes. Bueno, en farem més. I tant. I més escrits. Thank you.